L'Espora és el nom del nou centre social ocupat de Cardedeu. Així ho ha anunciat un grup de joves en una manifestació sota el lema «Gent sense casa, casa sense gent». Considerant que Cardedeu és un exemple de poble amb un habitatge inaccessible econòmicament, en especial pels joves que es volen emancipar, també troben a faltar un espai públic lliure de restriccions institucionals on puguin socialitzar, participar en activitats i promoure l'oci pel jovent. Així ho han explicat en un manifest. L'edifici, situat al carrer Joan Miró de Cardedeu, és propietat de CaixaBank i fa gairebé 10 anys que no hi viu ningú. Actualment l'habitatge no compleix les condicions necessàries per habitar-hi, de manera que els joves de l'Espora han fet una crida a tota la població per començar a habilitar l'espai. Unes jornades de feina que han fet coincidir amb el pont de desembre. L'Ajuntament de Cardedeu no ha fet públic el seu posicionament davant del nou centre social ocupat, a excepció del regidor de Joventut, Hug Luchetti, que a títol personal ha mostrat el seu suport al projecte. Tot i que hi ha espais al poble que amb menys o més fortuna donen resposta a algunes de les necessitats de les joves, considero que en la situació actual és clau arrabassar-li al mercat privat com espais abandonats i que són propietat de grans tenidors o de la banca. Comunalitzar allò que es vol mercat i posar al servei del poble allò que està al servei de l'especulació. Per mi aquest fet és un fet molt rellevant i és un fet polític de transformació de primer ordre i totalment necessari avui en dia. L'Espora pot esdevenir un espai de sinergies entre persones i grups, un espai generador de projectes transformadors, de crítica social, d'oci alternatiu i una escola de vida. Ara es compleix un any des que l'Ajuntament va forçar el tancament del que fins aleshores havia estat el casino popular del municipi, ocupat des de l'any 2009 per perill d'esfondrament.